Bé, i així, en aquesta línia, quan s'elabora a Catalunya, s'elabora novament un projecte que bàsicament podríem definir d'aquesta manera, i en el qual participa gent diversa. Gent de dreta, gent d'esquerres, i gent que és catalanista, però diguem de massa tampoc, gent que ho és molt, gent molt radicalment nacionalista, gent inclús independentista, però que creu que no existeix la possibilitat ni es dona l'oportunitat de l'independentisme pròpiament dit. Tota aquesta gent, des del món cultural, des del món social de la societat, des del món polític, etc., doncs va des del món de l'Església també, va formulant des del món de la cultura popular, va formulant un projecte i que pretén això, no? Diu, escolteu, ara quan s'acabi això del Franco, quan s'acabi la dictadura, aquesta Espanya, amb la qual no ens hem pogut entendre mai, però ara, després d'en Franco, vindrà una època en la qual sí que ens hi podem entendre, o potser sí que ens hi podem entendre, per què? Serà una Espanya diferent, serà una Espanya democràtica, serà una Espanya europea, perquè ens vincularà amb Europa, no? Això sol ja canviarà molt les coses, serà una Espanya que farà un progrés econòmic important, i això també canviarà les coses, que apareixerà classe mitja, la democràcia serà possible, serà una Espanya doncs, més desenvolupada econòmicament i socialment, etc. En aquesta Espanya, nosaltres, els catalans, que evidentment anem per davant d'ells amb certes formulacions, la formulació europea, per exemple, cosa lògica, perquè el catalanisme sempre, ja des del començament, havia sigut molt europeista. No? Per tant, ara que Europa fa la Unió Europea, nosaltres ens hi apuntem i nosaltres hem d'arrossegar a la resta de l'Estat, etc. Tots aquests plantejaments de tipus democràtic, de tipus social, de tipus econòmic, de tipus europeu, es fan en aquell moment i pensant que això ha de permetre doncs, el reconeixement de Catalunya. I fixin-se que el moviment catalanista ja molt polititzat als anys 72, 73, 74, 75, 76, fa un plantejament recordin quin és el gran eslògan que en aquell moment s'utilitza constantment a les manifestacions, als pamflets, als discursos, a les conferències, a les cantonades, de veure llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Ningú parla d'independència. Llibertat política, llibertat social, llibertat en general, amnistia, presos al carrer i estatut d'autonomia. I el president Tarradellas, bé, des de l'acció que té, que inicialment i durant molts i molts anys, i fins gairebé al final del Franco, gairebé al final ja molt a prop de la transició, va jugar un paper, en un cert sentit modest, però diguem-ne indicatiu, que era un referent, que després va jugar amb un paper important, realment important, però també fa un plantejament no independentista. Vull dir, la seva gran preocupació és anar a Madrid i que el rei és el rei i que poder arribar a un acord amb el rei, per dir-ho així, no? I amb el govern espanyol. I a través d'això restablir el que havia estat l'Estatut, bàsicament l'Estatut del 32, que no era un plantejament tampoc separatista, era un plantejament autonomista i com es veurà després en la pràctica d'un autonomisme una mica descolorit, almenys a partir de determinats moments. Bé, aquesta és la fulla que hi ha. I que molts de nosaltres hem seguit i que jo mateix he practicat i he practicada d'una manera no pas anònima, oi? I he practicada com a president de la Generalitat durant 23 anys, o sigui, no d'una manera poc important. I la vam reprendre l'any 80, de vegada, la línia de sempre, del diàleg, vam poder organitzar aquella mena de converses que hi havia, que van tornar a fer Sitges, com s'havien fet ja els 20 i 30 d'intel·lectuals catalans i intel·lectuals castellans, ara si ens entenem. Jo mateix, com a president de la Generalitat, em vaig fer un tip de voltar per Espanya, explicant el que enteníem que havia de ser la nova Espanya i el que enteníem que havia de ser la Catalunya catalana,
reconeguda com a catalana, com a nació, com a llengua, com a cultura, però també com a nació, amb la seva generalitat, etc., que havíem de ser dintre d'aquesta Espanya la Catalunya que volíem. I això doncs va ser la política de la Generalitat, la política de la nostra federació, per exemple, de Convergència i Unió, la manera política del president de la Generalitat, però també de fer la política bàsicament de Catalunya, no? Almenys de les principals forces de Catalunya. El Partit Socialista és un partit molt important a Catalunya, que el món havia sigut tenia un monopoli del poder a Catalunya, perquè no tenia la Generalitat, però sí que tenia molt de pes, doncs estava en aquesta línia, no? No estava en aquesta línia, sinó que finalment mai no havia optat, havia anunciat que no era prudent optar per un enganxament real de Catalunya amb Espanya, sinó el propi Partit Socialista d'aquí amb el Partit Socialista espanyol. Però que des d'aquí es podia aconseguir, que si l'Estatut, que si la interpretació de l'Estatut, que si millorar el finançament, que si aconseguir coses concretes que inicialment no teníem, perquè l'Estatut inicialment no ens donava ni TV3, ni Catalunya Ràdio, ni ens donava la policia autonòmica, ni ens donava la possibilitat de controlar les carreteres, ni ens donava tota una sèrie de coses, i ens donava fins i tot, tot i que seguia sent un sistema molt dolent, ens donava fins i tot un sistema de finançament pitjor que el que ara encara tens. En aquest sentit, durant el final de temps, des d'aquí es va fer un esforç, això sí, per anar millorant la nostra condició, la nostra situació dintre d'Espanya, i, evidentment, al mateix temps, això comportava que des de Catalunya es fes un esforç per mirar de consolidar l'Espanya democràtica, i així es va fer, i així se va fer. Així ho van fer diverses forces polítiques i probablement ho va fer també des de la mateixa Generalitat. Bé, i això podríem dir que va durar de l'any 1970-1975 fins a l'any 2000, d'una manera que, sense que es pogués parlar rotundament d'èxit, sí que es podia parlar, en un cert sentit sí que es podia parlar d'èxit, no de rotund ni definitiu, però d'èxit en el sentit que consolidàvem el govern, l'autogovern, el país es va equilibrar bastant, el país doncs, va millorar molts i molts aspectes, des del punt de vista dels equipaments socials, fins a la sanitat, fins a l'escola, fins a la va millorar en el sentit que de mica en mica hi va haver un progrés des del punt de vista lingüístic, es va aconseguir una cosa que evidentment no figura a l'Estatut tampoc, però que no és anticonstitucional, encara volen convertir-la en anticonstitucional, que és la immersió lingüística, la qual era una batalla importantíssima que havíem de guanyar perquè un país com el nostre que és tanta immigració només pot sobreviure si aconsegueix que les generacions, vull dir, la gent, molta gent que ve, doncs s'incorpori, s'integri, sobretot que s'integrin els fills, no? Que siguin els fills i els nets, que s'integrin. Això doncs s'ha de fer a través d'una escola en la qual el català sigui molt present. No hi estarà només el català, perquè el castellà és llengua cooficial, però amb la seva condició de llengua pròpia, que això només ho és el català, és a dir, la llengua pròpia és aquella que dona per pròpia Catalunya, pròpia, diferenciada, i aquesta no és el català, doncs té un tracte de favor dintre de la llengua que hem controlat fins avui. Ara veurem què passarà, podria ser que ara ens volguessin investir contra això, però bé, amb totes aquestes coses hem aconseguit una situació, una situació relativament estable i positiva. És així que jo, el meu discurs que vaig fer al Parlament de Catalunya, no recordo ben bé quin any, però que devia ser el 1997 o 98, vaig fer un balanç positiu de la situació i s'ha aconseguit tot això, estem lluny d'aconseguir tot el que volíem aconseguir, nosaltres plantejarem la necessitat d'una lectura de la Constitució més positiva, com ho fem, doncs en el cas, però a part d'això, una altra cosa positiva que hi ha és que ja no tenim immigració, hem rebut durant el segle XX les grans onades d'immigració dels anys 10, 20 i 30, per entendre'ns, i després vam tornar a veure la gran onada d'immigració dels anys 50, 60 i 70. En aquest moment, l'any 90, hi ha la immigració de l'any 10, 20 i 30 està bastant integrada, bastant incorporada a Catalunya, bastant catalanitzada, i l'altra no ho està tant, però també, doncs, Déu-n'hi-do, i
tenim l'escola com a instrument de cara a això, i l'administració. Per tant, era un moment, diguem-ne, que semblava que aquella nostra política, mentrestant havíem fet una cosa, és que havíem ajudat a que realment a Espanya la democràcia es consolidés i que Espanya estigués en condicions de fer una política econòmica i social positiva. Per tant, aquell doble objectiu, primer Catalunya, primer de tot Catalunya, en aquesta Catalunya la podem aconseguir no amb els règims tradicionals espanyols, però sí amb el que serà la democràcia després de la mort d'en Franco, etc. Semblava que això anava relativament bé en aquesta direcció. Bé, això ha canviat. Això al segle XX, cap allà l'any 99, 2000, etc., això començava a canviar en el sentit que les idees dominants que tenien per Espanya, que en algun moment havien tingut una certa obertura cada vegada respecte a Catalunya, es tancaven més i més, no? Es tancava més per la banda del PP, però també per la banda del PSOE, d'una manera diferent, d'una manera amb més o menys, diguem-ne, més o menys barroeria, amb més o menys, diguem-ne, mals modos, amb més o menys agressivitat, però estava tancant això. És així que jo l'any 2003, just abans d'acabar com a president de la Generalitat, vaig anar-me a acomiadar a Madrid de fer una mena de balanç del que havia estat la nostra, i sobretot en aquest cas la meva política, perquè jo plegava, i els deia, mirin, Déu-n'hi-do el que s'ha fet, Déu-n'hi-do que l'estat espanyol ha tingut en general, Déu-n'hi-do el que s'ha fet a Catalunya, però jo els vull dir que ara noto que això estem entrant en una etapa negativa. I bé, vinc a acomiadar, des de Catalunya, doncs, la gent que vingui, jo me'n vaig, la gent que vingui, estic segur que seguirà tenint una actitud positiva respecte al conjunt de l'estat, però, evidentment, s'haurà de treure més les ungles i les dents per defensar-se, perquè noto, i els ho vull dir, que vaig fer una conferència amb molta gent, vaig anar al col·legi d'advocats de Madrid, que va realitzar ells, escolta, jo noto que això ara començarà de mal borràs. I així ha estat, no? I aleshores, tot el tema de l'Estatut, el qual, amb tota claretat, hem de dir que nosaltres, des de Catalunya, hem portat prou malament, si no hem comès errors importants. Hi ha hagut això, però hi ha hagut, a més, prou malament, perquè aquella visió de que estàvem arribant a un moment, diguem-ne, de canvi de rasant, i que en aquest canvi de rasant hi arribàvem nosaltres amb forces insuficients per aguantar-se en quina batalla. Portar un país a la batalla, a la guerra, sense haver comptat els propis recursos i haver comptat els recursos dels altres i la posició estratègica dels uns i dels altres, etc., és una imprudència. I aquesta imprudència nosaltres la vàrem fer i aleshores totes les ganes, diguem-ne, es va notar una cosa, no? És que durant 20 anys nosaltres havíem guanyat posicions, però que això havia creat cada vegada més una sensació de ràbia i de voluntat de revenja a fora de Catalunya, a la resta de l'Estat, no? I això es va començar a notar. Bé, i després ha tingut l'Estatut, ja no entraré en els detalls, de tot plegat, el Tribunal Constitucional, de que si es va aprovar aquí, de que si es va referendar, o que el referèndum que es va guanyar, tot això. Tampoc no entraré en el que va representar la cultura, sobretot del Partit Popular i dels sectors més conservadors d'Espanya, que van ser d'una catalanofòbia molt grossa, que van muntar campanyes molt negatives i molt agressives, però sense oblidar que, per l'altra part, que això és el que realment acaba de crear inquietud, és que el PSOE va estar més o menys en aquesta mateixa línia. Les declaracions molt greus, com les de Guerra, com les de Pérez Barba, com les de Bono, com les de Leguina. O bé, per exemple, l'opinió que la senyora Chacón i el mateix Felipe González, com sap, per la qual jo sento un respecte particular, però he de dir que, evidentment, el que van dir tots aquests, el Felipe González, al final, i el mateix Rodríguez Zapatero, ja no cal fer-ne cas, perquè és un home que realment és bastant inconsistent, però nosaltres ho comptant. I també van tenir unes actituds molt